Hi ha moments que la vida et porta a fer coses que mai haguessis pensat que faries. L'executiva és una treballadora exemplar que es dedica a la selecció de personal per a llocs de responsabilitat. La meva feina mola, ja ho dic per endavant. Si trobo la persona que tu m'estàs buscant, jo soc qui et dona feina, soc qui fa despatxar. La gent de tota mena, no pots imaginar, l'executiva de recursos humans. Un dia, la seva vida dona un tomb de 180 graus a l'adonar-se del que ha suposat la seva feina a la vida real. Què puc fer? No ho podria saber. Jo sols vaig fer allò que van manar mai. Això la porta a travessar foscos camins per reparar aquest dany involuntari que ella mateixa ha provocat. Camins que d'altra manera mai hagués trepitjat. És el que es mereix, tenir un bon regalet, obrir-lo amb il·lusió, amb goig de desfer el paquet, trobar-la després de l'explosió. Quan hi ha casos així, la policia té tants sospitosos que de qui menys sospita és de qui no té cap motiu per pelar-los. Finalment, pren consciència del mal que ha fet. Descobreix al final de la història a l'executiva, una reflexió irònica sobre els límits del bé i del mal. Seré